Hola, em dic Sada Fernández. Hola, em dic Faria Fernández. Hola, em dic Hawa. Jo estava al Zara, al Diagonal Mar, i estava anant rebaixes, aleshores hi havia moltíssima gent. Estava jo anant a visitar els meus avis, que viuen a Mallorca. Estava quedant amb les meves amigues i, havíem de tornar a casa i com estàvem lluny havíem d'anar amb metro. I jo recordo estar pels passadissos i que el senyor de seguretat, el guàrdia de seguretat, estigués tota la zona darrere o davant meu, perseguint-me. I a l'aeroport, al control de seguretat, va passar com tothom, va passar molta gent i no li va pitar a ningú. I just com vaig passar jo, em va pitar. Em van dir que no em preocupés, que era aleatori. Llavors, vaig pensar que no passava res, que em mirarien una mica que no portés res i ja està. Però vaig notar que em xequejaven molt i em van xequejar durant molta estona. Quan vam anar al metro em van demanar el tiquet i la documentació. I al final em vaig espantar i vaig pensar que si no comprava res em dirien alguna cosa. I vaig acabar agafant una cosa, tot i que no la volgués. I al final de tot em van registrar la bossa, el bolso que portava i la bossa de la roba. I a cap de les amigues, de les meves amigues, li van demanar i per això crec que va ser pel meu color de pell. Jo crec que és perquè pel meu color de pell. Hola, sóc la Hawa. Sóc la Fatia. Hola, sóc la Sada.